És un maquillatge enfocat per revistes sobretot i és una representació abstracta d'un concepte. I aquest és el nostre maquillatge. També està fet amb aiguacolors que se'n van amb l'aigua. Aquí, aquestes nenes tan guapes, hem fet dos maquillatges beauty, que és el típic maquillatge de sombra, pintallavis i tal, però una mica més amb un toc fantasia.